Aquesta és la darrera vegada que el compte enrere de Cardedeu és actualitzat. És l'última concentració davant de l'Ajuntament de Cardedeu en data de 27, ja que només queda un mes per les eleccions. L'artista escènic Pep Bou ha acceptat formar part d'aquesta cita de l'ANC, omplint el cel de bombolles des de les alçades. Penso que és l'únic camí que hi ha per participar en provocar un canvi a l'estat espanyol. Si som independents o no, però sí que així no podem continuar. Aquesta falta de respecte tan gran que tenen aquests polítics del PP, penso que això no, ja no ho podem admetre més. Llavors, pensar en la independència és una forma de provocar un canvi important tant a Catalunya com a l'estat espanyol. A un mes per les eleccions del 27-S i a dues setmanes de la Diada Nacional, els actes de campanya s'intensifiquen i les emocions són més vives. Ens queda poc temps, vull dir, quatre setmanes per anar casa per casa i plaça per convèncer la gent, i alhora vol dir que queda molt poc perquè puguem fer la consulta i el recompte de vots oficial, que no s'ha pogut fer ni el 9 de novembre ni qualsevol altra vegada. Des de l'ANC de Cardedeu s'han ofert 718 places d'autocar per anar el proper 11 de setembre a la Meridiana. Només en queden 30 de disponibles.